I tenint en compte les molèsties que et vas prendre per fabricar un cadàver fals, vaig pensar que... també triaries el lloc més segur del CRT per amagar-te. Ah, que bé poder sortir d'aquest llibre, per fi! Em pensava que m'hi hauria de quedar tota la vida aquí dins. On has estat aquests 4 mesos? Com és que en tot aquest temps no has donat senyals de vida? Jo tenia... ganes de veure! Sóc un gat i em dic Lluna. I fa molts dies que t'estava buscant, Bunny. Oh, però primer t'he de donar les gràcies. Gràcies per haver-me arrencat aquell pagat. La paga? Ah, vols dir aquells diners que em va donar el teu pare? Aquestes coses, veritat? Què? Què dius, ara? Jo només sóc una granoteta maca que ha crescut una miqueta massa. Jo no estic conspirant per envair aquest planeta. I ara... Sí, el meu somni és lluitar contra els dolents d'arreu del món. Ho he somiat des que era ben petit. Creus que ho podria fer? Que no veieu que totes les morts que hi hagi a partir d'ara seran absurdes? Ja està, sóc com a mort, però almenys he dit el que volia dir. No me'n penedeixo! Però sap què? Abans en Kohaku m'ha ajudat a escapar. Hi havia un munt de dimonis dins d'una cova. Encara no te n'has adonat? Masami Hirota és el nom fals que la meva germana va agafar del professor Hirota. Amb una capacitat de deducció tan prodigiosa, tractant-se d'ella, hauries endevinat fàcilment què passava. I en canvi... Ja va bé. Igualment, encara que em volgués moure, em noto el cos massa feixuc i no puc fer ni un pas. Carai, és molt curiós. Veig que sabies perfectament que havia de sortir d'aquesta xemeneia. Vaja, llavors us hauré de donar les gràcies. Heu tingut el detall d'esperar-me amb aquest fred. Te'n recordaràs. Em sents? Te'n recordaràs. Mongetes... màgiques! Bona idea! No pateixi. No corre perill de morir. Sí, quan passi la segona volta em tocarà lluitar contra ell.